Et presentem en Jordi i en Joan. A qui prefereixes com a amic? No ho saps, esclar. Necessites conèixer-los millor. En Joan li agraden els esports. És simpàtic, parla diversos idiomes i té una bona feina. En Jordi és un mandrós. Té un caràcter aspre, fa poc que ha arribat a la ciutat i té uns quants problemes econòmics. Ara, a qui prefereixes com a amic? Esclar, en Joan. Però... Tst, que no t'he dit qui és qui? Aquest és en Joan. I aquest és en Jordi. Mirem què ha passat. Tots tenim estereotips, una idea preconcebuda de les persones. El que ens fan sentir aquestes idees són els prejudicis, i els prejudicis negatius fan que discriminem algunes persones de manera injusta. Abans de deixar-te influir, sigues crític amb els estereotips, perquè et poden jugar una mala passada.